Bé, m'ho havien encarregat precisament des del Pontifici Consell de Justícia i Pau per escriure cada setmana a la pàgina web l'homilia, enviar-la cada setmana. Això ho he fet durant 3 anys, els 3 cicles, l'A, B, C, el B i el C, i després, una vegada acabat els cicles, m'han demanat publicar-ho en llibre, i això és el que hem fet. Primer ho hem publicat aquí a Catalunya, en català i en castellà, i ara a Roma, Editricia Vaticana, l'any passat ja ho va fer amb el cicle B, i ara ho ha fet amb el cicle C. Estem preparant pel proper any el cicle A i quedarà completada tota la col·lecció. Són les homilies de cada setmana i les festes, amb una característica especial, que estan inspirades a la doctrina social de l'Església, i pràcticament a cada homilia se cita la doctrina social. L'any passat, al mes d'abril, també vaig ser cridat a Roma per presentar-los en el Papa. I amb el Papa Benet XVI vaig tenir aquesta gran joia de poder-li presentar les homilies en català, en castellà i en italià, i ho vam comentar una bona estona amb ell. I em va manifestar aquesta alegria perquè fossin també amb la doctrina social de l'Església. Senzillament, quan va veure els llibres, va començar pel català, ens va donar peu a parlar d'aquí, de Catalunya, de Barcelona, i recordava molt la seva vinguda aquí. I també quan va veure que era amb homilies en la doctrina social de l'Església, em va dir molt bé, molt bé, molt bé, m'agrada molt que sigui així. Mira, i vam tenir ocasió de comentar, va obrir un poc les primeres pàgines, va mirar, i després, al cap d'un mes, va rebre una carta del secretari agraint també aquests llibres i el que havíem fet, com li havia presentat aquell dia. És que és una doctrina molt concreta, és una doctrina que parla molt de la vida i és l'aplicació de l'Evangeli a la vida, o la lectura de la vida des de l'Evangeli. I en coses molt, jo diria, molt radicals i en aquests moments especialment jo crec que molt incisives. La doctrina social de l'Església es refereix sobretot als drets humans, a la dignitat de la persona humana, a tota la qüestió del treball, la realitat econòmica, política, ecològica, la civilització de l'amor, les relacions internacionals, la pedagogia de la pau, la civilització de l'amor. Clar, són aspectes molt claus dins l'Església i sobretot perquè és posar l'Evangeli a la pràctica. I alguns ens agrada molt, ara hi ha vegades que això costa entrar-ho perquè suposa un canvi d'actituds, suposa un canvi de comportaments i l'Evangeli ens ho exigeix que ho fem.